La cursa per guanyar la festa del 2016 va començar just aquí, quan ara fa un any es va conèixer el veredicte que donava la segona victòria consecutiva a la colla dels blancs. Des de llavors, l'enginy i la força de les dues colles s'ha esmolat fins al límit. Abans de començar la festa, els blaus ja han sorprès amb una campanya que ha anat més enllà de les nostres fronteres. El porró serà la seva punta de llança i de pas intentaran aconseguir que se'n faci una nova moticona pel WhatsApp. La seva campanya ha cridat l'atenció a tot el país i d'aquesta manera ja han fet un cop de puny sobre la taula per endur-se la festa d'aquest any. Davant, però, tindran com sempre la colla dels blancs. Malgrat el fair play que mostren els caps de colla, la rivalitat serà de nou inevitable i més després de dues victòries seguides dels blancs. Per això ja fa mesos que els vigents campions van iniciar la campanya titulada en forma per la tercera. Tota una declaració d'intencions. La força blanca segueix evidenciant-se amb la seva clara hegemonia a l'estirada de corda, però no tot es pot guanyar amb músculs. En guany els blancs faran girar la festa al voltant del cinema, amb diverses activitats relacionades amb la gran pantalla. Uns i altres hauran de convèncer el jurat de la festa, que aquest diumenge posarà sobre la taula tots els arguments per decidir el nou guanyador.